Com no podia ser d'altra manera, l'acabament de la Guerra Civil va suposar l'inici d'uns anys extremadament durs i difícils. Als efectes devastadors de la guerra s'hi va sumar una ferotge repressió política, ideològica i cultural que va canviar de soca-rel la vida de la majoria de pobles catalans. Manlleu no en va ser una excepció.